tu 25 anys, tio. Hòstia. Quina passada, eh? Recordes el que fèiem? Hòstia. Vam fer moltes coses, o sigui, al·lucina't de les coses que vam arribar a fer. I en vam fer moltes, eh? Però amb la força, i ara sembla que faci un espot polític, però amb la força de la gent, eh? Sí, la vam saber canalitzar bé, jo penso que sí. I vam anar traient idees, idees, idees. I recordes la idea del Pilar a la catedral? Sí. Bueno, no, la veritat és que recordo que ens va un dia amb un assaig que fèiem a l'escola, perquè ja havíem passat per altres llocs i altres locals i així, diu, ens vas amb ells i dius, tu, Ramon, sé què, això del Pilar. Jo del Pilar no en tenia ni puta idea. Em vas explicar la història del Pilar que es feia a Tarragona i tal. I dius, hòstia, sí. Però dic, però hòstia, hòstia, que podrem nosaltres. I no sé, d'on t'ho vas treure? No, esclar, és la xistera? Va ser tan fàcil com dir, a veure, ens hem de promocionar, hem de fer alguna cosa, hem de fer alguna cosa, però ens hem de donar a conèixer. Te'n recordes com parlàvem molt sovint? I una de les idees va ser el Pilar a la catedral. Hòstia, i si fem un Pilar a la catedral? Però vaig dir-ho així, per pensar en la promoció. Jo vaig dir, bueno, d'entrada t'has sonat, tio. Sí. Hòstia, aquelles escales... Va ser algo que va sortir molt bé, perquè, tal com dius tu, hi havia bona gent a tot arreu i es va poder conjuntar tot, perquè hi ha una part molt important per mi, que és els grallers, per exemple. No? Els grallers, jo me'n recordo el primer dia, quan vam fer quan assajàvem i després quan vam fer el Pilar aquell dia, van tocar com mai. Van tocar d'una manera tan maca i tan... Va ser tot molt especial, no? El Pilar aquell dia va ser brutal, brutal. Però vull dir que allà no hi havia megafonia, o sigui que no es va explicar què faríem o deixaríem de fer. I això també, en part, va ser un fallo, perquè allà del Pilar la gent va quedar al camp. Sí. I en el castell de que fotíem a dalt i al mig hi havia poca gent, no? Perquè la gent va venir a veure el Pilar. Sí, senyor. I amb això, o sigui, el silenci aquell que hi va haver, hòstia, collons, mira que cara de la pell de gallina. Estic parlant amb tu i vas a la pell de gallina. Hòstia, el silenci aquell que hi va haver-hi, hòstia, comença a muntar el Pilar, i jo vinga, com a... Hòstia, bueno, cara molt emoció, és brutal, no? És que és una cosa brutal. Home, en el moment que... Ho vaig dir-ho, bueno, que estàvem allà a la taula i vam exposar-ho a la colla, que va, a la gent que va venir, que faríem el Pilar aquest, que els hi semblava. Jo les cares que vaig veure van ser de primer sorpresa, emoció, i dir, farem alguna cosa molt important. O sigui, la gent de seguida ho va apropiar. Jo almenys em vaig quedar amb que la gent es va agafar aquest acte com una cosa molt important que podia arribar a ser, tot i desconèixer el que, al final de tot, no? Tothom va fer, ostres, que xulo, això pot ser molt xulo. Realment a tothom li va agradar molt. Tot i que, perquè érem inconscients tots plegats. Perquè si hi hagués hagut algú que hagués tocat de peus a terra, no hi hauria marrecs, no hi hauria Pilar, no hi hauria Massa de Vi, no hi hauria l'Ajuntament, no hi hauria colla.